Últimament, doncs, amb l'Hospital Clínic, doncs, s'ha creat un altre projecte, també gestionat des d'IRSI Caixa, però amb una entitat pròpia, que és l'IBACAT, treballant també colze a colze amb un altre gran hospital terciari, doncs, de Barcelona. Evidentment, el doctor Clotet també ha publicat, té més de 500 articles amb revistes de factor d'impacte i té una llarga trajectòria, diguem-ne, en el món de la recerca. Però sobretot, i perquè el conec bé, és una persona molt estimada pels seus pacients. I per tant, et demanaria, Ventura, que t'acostessis. A continuació, el doctor Vila i el doctor Clotet ens dirigiran unes paraules. Doctor Vila? Sí, doncs molt bé. Doncs jo volia agrair moltíssim a les persones que han decidit que jo era mereixedor d'aquest premi. Moltíssimes gràcies. Estic segur que n'hi ha altres companys de primària que almenys tenen tants mèrits com jo i que estic segur que els pròxims anys estaran aquí donant les gràcies com jo les estic donant ara. Moltes gràcies. Bé, jo vull agrair molt sincerament en el X que hagi primer decidit fer aquests premis, perquè és realment un estímul per tots els investigadors, doncs, poder assolir un reconeixement d'aquest tipus, però que sens dubte, a part de que penso que hi ha molta més gent que també s'ho mereix a igual nivell que ja, o inclús més que nosaltres, com deia el company de primària, el que també vull destacar és que sense els investigadors que formen part de la Fundació de la Lluita contra la Sida i de la Fundació IRSI Caixa no hagués estat possible en absolut assolir tots els èxits que hem assolit i que per tant és un premi que recullo en nom de tota la gent que treballa amb mi. I també sincerament vull agrair al doctor Gasull que m'animés a última hora, doncs, a presentar-me en aquest premi. Moltes gràcies.